Hola, bona tarda. Soc l'Isidre, fundador i president de l'ONG T'Acompanyem del barri de Navas. El nostre objectiu de la nostra associació és ajudar social i laboralment a les persones que estan desocupades, des dels 18 anys fins als 65 anys. Nosaltres estem ajudant a persones de qualsevol país, en aquest moment tenem més de 45 nacionalitats. A part d'això, també ajudem a donar aliments, a part també a augmentar l'autoestima d'aquestes persones que es troben en aquesta situació. El nostre local és un local de l'Ajuntament i us he de dir que les reformes que s'han fet en aquest local està fet per els propis usuaris, però falta una cosa, que és la que nosaltres estem disposats a que vosaltres teniu que apoyar-nos i voteu aquesta reforma, que és la climatització del nostre local.